És un reconeixement a la seua carrera professional, però també a la seua persona. El metge alzireny Pepe Ferrando ha rebut un sincer homenatge per part de l'Ajuntament d'Alzira. L'alcaldessa Elena Bastidas li ha fet entrega d'una placa acreditativa en nom de tot el poble alzireny. S'ha hagut un reconeixement jo bueno, crec que més que justificat en el cas del doctor Ferrando, que no només per el fet d'haver segut el metge, possiblement més cartilles de la Seguretat Social de tota la comunitat valenciana, sinó també perquè representa perquè simbolitza el paradigma de lo que és el ciutadà compromès. La seva vertient professional com a metge, el típic metge de poble, de metge de família, que també jo vull en ell personalitzar la immensa i estupenda i maravillosa llavor que se fan per tants milers de metges de família en la nostra comunitat i en tot el país. Pepe Ferrando, junt als seus amics i familiars, s'ha mostrat molt emocionat per aquest reconeixement que li brinda l'Ajuntament d'Alzerà. Superbé, eh? m'alegra molt de que hagin tingut aquest reconeixement mi. Són molts anys, ho ha, ho ha, fet tot el possible per al Sira i que te ho reconeguen ara. Jo pensava que no m'emocionaria, però m'he emocionat, eh? M'han quegut les llàgrimes i tot, una cosa que no és, no és molt fàcil. Al llarg dels 38 anys de trajectòria professional, Pepe Ferrando ha acumulat més de 3.100 cartilles assignades. És la meva vida, és la... ho ha suposat tot. La veritat és que he hagut de sacrificar molt a la meva família gràcies a la meva dona que m'ha criat els fills, perquè jo... No, algun consell, alguna cosa, però la meva dona que l'ha estat sempre. I, I estava damunt. Jo feia guàrdies, ho feia, feia tot. Feia substitucions, feia... Ha hagut de que està 48 hores en separat. El metge alzireny Pepe Ferrando, es va jubilar el passat mes d'octubre.